Pinter patrocina aquest espai. Hola, benvinguts a Impactes. Avui us parlarem d'advocacia, de la indústria, especialment del sector tèxtil i del sector de l'hostaleria. I ho farem, com sempre, amb uns convidats d'excepció. Comencem. Doncs com us deia, ens acompanyen avui a plató la Sandra Burgos, advocada experta en dret de família i violència de gènere. Benvinguda de nou a l'Impacte. Sandra, moltes gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres, ben trobada. I també ens acompanya l'Ignasi Lúquez per primera vegada en aquest plató, esperem que no sigui l'última, que ell és expert en assessorament laboral i representació i defensa jurídica i a més també és màster en dret esportiu. Té un màster en dret esportiu que això ha ocupat una part de la seva carrera, que ara està una mica abandonada, però que també tens aquesta vàlua personal. Exacte. Gràcies per convidar-me i espero el que dius, que no sigui l'última vegada. Molt benvingut també. Gràcies. I en primer lloc, em sembla que avui és obligat, tot i que no és l'especialitat de cap dels nostres convidats, però el tema que més actualitat jurídica té ara mateix aquests dies és la llei d'amnistia, la famosa llei d'amnistia, que hi ha qui diu que n'estem parlant molt i que no en sabem res, que encara no se'n saben els detalls, l'únic que sabem és que la bloquejaran al Senat, que diuen aviam si es pot congelar. Hem sentit els membres d'un òrgan que no s'hauria d'haver pronunciat pronunciant-se abans que ningú els hi preguntés, al poder superior del Consell Judicial, no dient aquesta llei no pot ser sense saber ni el què ni que els hi toqui. No sé si teniu alguna opinió jurídica sobre aquest tema. A veure, jo considero, no soc experta en dret constitucional, però crec que l'amnistia té plenament encaix constitucional. És una mesura de gràcia, igual que l'indult, l'amnistia també és aplicable. L'únic que preveu la llei és que ha de ser una amnistia que no pot ser general, llavors ha de ser per un motiu justificat, però trobo que té totalment encaix legal i està dintre de la nostra Constitució. És el que deies, que hi ha moltes persones que potser opinen i no haurien d'opinar, o en el cas de l'òrgan de govern del Consell General del Poder Judicial, considero primer que ningú els hi ha preguntat i segona que potser opino que s'haurien d'haver renovat i no els hi toca opinar sobre això. Considero que és un tema més polític que jurídic. Jurídicament té plenament encaix i és el que tu dius, en el Senat segurament quedarà bloquejat, ja veurem com funciona, però en tot cas és una mesura que el que busca és la concòrdia, solucionar els problemes, deixar de dividir i intentar una miqueta fer un altre cop partir de zero, i a partir d'aquí donar solucions, perquè la situació que estàvem, lògicament no podem estar tan encaixats i complicar tant la situació. No sé què opines tu de l'amnistia. Jo, amb la teva línia, perquè jo també crec que hi ha una barreja entre la legal i la política. És evident que és una mesura, com bé diu la Sandra, de gràcia, per ficar el comptador a cero, que diuen. És una mesura, jo crec que intel·ligent per part del president del govern i el seu equip, que ho ha impulsat. També crec, pel que he llegit, que és un avantprojecte que vam presentar la setmana passada, que té visos de constitucionalitat, que és una llei pensada, no és feta a la babalà. Per tant, difícilment, encara que tindrà molts entrebancs, difícilment no podrà tirar-se endavant, encara que sí que és veritat que entre el Senat, la constitucionalitat de la norma o fins i tot les qüestions prejudicials que es puguin dictar o demanar als tribunals europeus, doncs evidentment pot alentir aquesta norma, i els dubtes que jo tinc és que, evidentment, fins que no tingui vigència la norma, no és d'aplicació, i no sé si aquelles condemnes que es vagin produint en l'impàs de la norma, fins que sigui vigent, no sé en quin bàndol quedaran, no ho tinc gaire clar. De fet, jo vaig com a testimoni d'un judici que es podria dir d'un senyor possiblement amnistiat, perquè vaig presenciar una manifestació de gent seguda a terra i que va ser desocupada pels Mossos. Aquest senyor sí que és veritat que passejava el meu gos i vaig veure com tenia una mena d'enfrontament amb els Mossos.
immensitat, sense més. Però sí que és veritat que vaig pensar, aquest senyor potser, en aquell moment estàvem en un altre tipus d'escenari, al penar-lo, el que tingui una pena per desobediència o per desordres públics, no sé quin és el delicte i tampoc ho conec en profunditat, no sé si portarà alguna cosa a bé. I per tant crec que la norma, en aquests casos de la gent del carrer, no més enllà dels Puigdemont i companyia, jo crec que sí que farà bé. I farà bé, com diu la Sandra, jo crec que és, com deien abans de les jugades mestres del 2017 i del procés, jo crec que en aquest cas, si es veu com a estratègia, jo crec que és una jugada mestra del president del govern. Ha acabat amb el... A més, si fos ha refredat absolutament l'ambient, no? Clar, i és el que tu dius, és una mesura intel·ligent de buscar la concòrdia. A més, si fos una mesura que només s'hagués aplicat aquí a Espanya, però l'amnistia està considerada en moltes constitucions d'Europa, o sigui, s'aplica tant a Holanda com a Itàlia, com a Regne Unit, com a Suècia, com a Portugal. Llavors, que no és una mesura que ens haguem tret aquí de la butxaca, sinó que és quelcom que està previst en moltes constitucions. Clar, el que tu comentaves d'aquest senyor o d'altres particulars, clar, hauríem de veure una miqueta també la disposició transitori en quant al temps, que sigui extensiu, i clar, no pot ser una amnistia general. Llavors també la norma haurà d'estar molt ben feta per veure una miqueta l'abast, fins on arriba i a quines persones, i depèn quin delicte es pot computar i es pot aplicar. En qualsevol cas, pel que deies també, Ignasi, aquí el tema està, l'únic que pot tombar aquesta llei d'amnistia en principi és el Tribunal Constitucional. Jo crec que la pot retallar, no? Si entra dins de la Constitució, la pot retallar, la pot modificar, però és l'únic, o sigui, no hi ha cap altre òrgan judicial que en principi pugui pronunciar-se. Una cosa és que es pronunciïn, però que es pugui pronunciar i pugui dir això per aquí sí, per aquí no, és si és constitucional o no és constitucional. Un cop t'encaixa a la Constitució, és obligat acatament pels jutges, els agradi més o menys. Jo també trobo una aberració que es manifestin d'aquesta forma no només el Consell General del Poder Judicial, sinó els magistrats d'Andalusia, de l'Audiència no al contrari. L'Audiència jo crec que ha ficat una mica de seny i ha dit, escolti, l'Audiència Nacional ha dit no ens tenim que pronunciar, no hem de barrejar el poder executiu i el judicial. Per tant, crec que el que han de fer els jutges és jutjar i no opinar, que no estan per això. De fet, quan va haver-hi l'altra amnistia, si es pot mirar els paral·lelismes, jo no recordo que amb l'amnistia fiscal es manifestessin, ni col·legis professionals com l'advocacia, que tampoc crec que es tinguin que manifestar, que a Madrid, per exemple, és un clar exemple del que no ha de ser un col·legi d'advocats, crec jo, i amb l'amnistia fiscal ningú va dir res. És cert. I més o menys és el mateix. A vosaltres sí, és veritat. A vosaltres us sembla que ara mateix la justícia, des de fa ja un temps, però que està molt sota el focus de la gent, perquè sempre es parla de la separació dels tres poders, no? I dius, home, aviam, és que potser no és tant el poder polític el que interfereix en el poder jurídic, sinó una mica a l'inrevés, no? I la gent està, una cosa que no havia passat mai a aquest país i que ara està passant des de fa temps, que és que la gent discuteix els jutges. És una cosa que abans deies, ho ha dit un jutge i ara diuen quin jutge ho ha dit, per què ho ha dit, què hi ha al darrere d'això. Això també suposo que interfereix a la feina dels advocats. Jo considero que precisament potser estan una miqueta en el punt de vista, perquè hi ha hagut manifestacions, el que tu deies, no, Ignasi, que es pronuncien d'aspectes que els jutges no estan per opinar. Els jutges estan per aplicar la llei i per jutjar, res més. Però hi ha hagut una barreja i concretament en aquest país, en d'altres també, està molt polititzat l'àmbit jurídic. I a partir d'aquí també hauríem de vincular una miqueta amb el Consell General del Poder Judicial, que és un òrgan que no renova, que és el que dèiem, Fa 5 anys, no?, que s'hauria d'haver renovat. Fa 5 anys que s'hauria d'haver renovat, està tot allò anquilosat i precisament hi ha molts perfils en aquest òrgan que potser hi hauria d'haver una renovació, perquè hi ha una barreja d'interessos polítics, es pronuncien de coses que no els hi han demanat, i clar, això crispa la societat, perquè si mantenen els teus pensaments, perfecte, no? Et semblen aquests jutges meravellosos i l'opinió que tenen és fantàstica, però si no encaixen amb la teva opinió, ja són molt criticats. Ells mateixos una miqueta també s'estan posant al peu dels cavalls. És així. De fet, jo crec que actualment tothom, que en part és bo, tothom s'atreveix a opinar de tot. I clar, hem de ser una mica més honestos amb un mateix i opinar amb més valentia d'aquells temes que podem controlar i altres quedar-nos més darrere la barrera.
i jo crec que la gent ara s'atreveix a opinar i a queixar-se de tot sense haver llegit, per exemple, la norma, no? Dubto que totes les persones que s'hagin manifestat, sobretot a Madrid, Al contrari, la immensa majoria segur que no. s'hagin llegit l'avantprojecte de llei. I és més, ja hi havia manifestacions abans i multitudinàries promogudes pel Partit Popular de que dubto que els dirigents del partit tinguessin alguna noció sobre la norma, no? Jo crec que queixar-se és lícit, jo crec que fins i tot a vegades és una obligació, perquè si no les coses no canvien, però home, hem de ser més sensats i dir em queixo però amb raó de ser, no? Amb coneixement de causa, si no, de què m'haig de queixar, no? I això passa també amb el nostre petit àmbit laboral o civil, que els clients també s'atreveixen a opinar de tot i no ficar pals a les rodes, però sí que s'atreveixen en el sentit de dir jo hagués fet això així o aixà, no? Una mica guardant molt les distàncies, les manifestacions que hem vist per la televisió, jo almenys per la televisió, segurament hi ha la mancança aquesta del coneixement, no? I crec que això primer s'ha de fer per una part molta demagògia i molta explicació del que és la norma i per l'altra part, evidentment, discutir-la en els foros que calgui, però en definitiva jo crec que és una norma que al final farà bé independentment de la ideologia que pugui tenir cadascú, oi? I que, el que dèiem al principi, que marcarà un comptador a zero i començarem, crec jo, una mica de nou i fins i tot el procés, que poguéssim estar d'acord o no, l'hem deixat pràcticament a banda, no se'n parla ja. Per tant, per això dèiem abans que estratègicament jo crec que és una norma molt encertada, encara que políticament fins i tot els que ho promouen puguin no encaixar-los-hi, perquè el juny-juliol el president deia que no hi hauria amnistia, però crec que... Ho ha arreglat dient fent de la necessitat virtut. Sí, jo crec que és una bona frase, encara que a vegades pugui ficar els pèls de punta, que diu aquest home. Però sí que és veritat que la necessitat virtut en aquest cas és molt encaixable, fins i tot qui es anava a pensar que el Puigdemont... Que el Puigdemont també, que també havia dit que mai pactaria amb els del 155. O sigui, una mica tothom ha cedit. Són polítics, eh? Sí. Però està bé perquè, home, al final si no cedeix ningú, això és una bombolla que acaba esclatant. És el joc de la política o és el joc amb el nostre camp del dret, no? Jo soc molt pràctic, soc una persona pràctica i intento, a vegades visceral, evidentment, i amb molts sentiments i a vegades contraposats, però amb el meu camp, que és el laboral, jo prioritzo l'arribar a un acord. I, evidentment, a l'acord aquell que firmem, segurament, dintre de les meves pautes marcades, s'allunyarà una mica, clar, perquè si no serà un acord. Crec que els polítics ho fan, i en aquest sentit ho fan bé. Sí, perquè això en dret, que diuen que més val un mal acord que un bon judici, això és veritat o no és veritat? Jo estic totalment d'acord. Totalment d'acord. Sí, perquè a vegades surts d'un judici amb la sensació, no, Sandra, de que has estat soberano, que t'has salido, i després al cap d'uns dies veus que no tant, perquè la sentència no és favorable o no és tan favorable com pensaves, perquè a vegades hi ha mitges veritats que fica la sentència o mitges raons que dona la sentència, millor dit, o a vegades al contrari, surts d'un judici decepcionat o perquè no ha funcionat o perquè el testimoni ha dit una cosa que pensaves que no diria i guanyes. O sigui, al final, per això, quan controles un assumpte del tot, doncs intentant arribar a un acord. En aquest cas sí que no se't pot escapar per un tercer, perquè tu estàs pactant, evidentment en connivència amb l'altra part, i perquè les dues parts teniu, encara que hi hagin interessos confrontats, hi ha una situació de confort que té que habilitar aquest acord. Amb laboral, com és un procediment molt intuïtiu i fins i tot el legislador t'està portant amb els actes de conciliació a intentar, com a mínim, l'avinença, crec que és de les branques del dret on hi ha més acords o més pactes.
I això facilita això, no supeditar un tercer, que el tercer, doncs, evidentment... Mai saps. Sí, parlant de pactes, mira, tampoc ho teníem previst, però m'agradaria parlar del gran pacte que hi va sortir tots els mitjans de comunicació, que la Shakira, assessorada legalment pels seus 2 fills, va decidir arribar a un pacte per no entrar a la presó i pagar 7 o 8 milions d'euros més. Em va fer molta gràcia això de por consejo de mis hijos. Por consejo de mis hijos. Home, jo sóc amiga d'una de les advocades de la Shakira, precisament, i havíem parlat una miqueta del tema i, bueno, deixem-ho aquí. Però, bueno, jo el que considero és que la Shakira realment ha estirat molt la corda, perquè anàvem veient les notícies i deies, home, és que li estan demanant 8 anys, que no ha matat a ningú, lògicament, doncs el tipus penal és el que és, i realment ha aguantat molt el tipus fins al final, que al final s'ha tancat la negociació i ha acceptat, ha fet una conforme de 3 anys de presó, que no entrarà perquè a part de la multa pagarà quasi $500.000 per evitar la presó. Però realment jo el que m'arriba d'aquesta dona, que és una dona molt intel·ligent, molt intel·ligent. Llavors, suposo que ha tingut la capacitat d'aguantar fins a aquest moment i fer aquest toc simpàtic, que ha sigut per consell dels seus fills. I home, jo l'entenc, perquè si no tingués els diners, d'acord, però amb la fortuna que té aquesta senyora, doncs, arribar a entrar a la presó quan pots pagar, en sèrio. Clar, ella, com diu a la cançó, ella factura i per tant, això no li vindrà d'això. Però, home, amb la quantitat de cançons que ha tret, ara jo estic esperant, de veritat, que estic ja nerviosa i tot, a veure què dirà, també del procés judicial, a veure quina cançó traurà, Però, bueno, realment és lícit i a partir d'aquí ha tret un munt de cançons i m'imagino que podrà pagar la multa i tot el que vingui. I tant, perquè torna a estar més en boga que mai. Tornem al nostre tema, perquè tots dos sou advocats, però és veritat que pertanyeu a branques totalment diferents. Per una banda, estàs al gabinet de l'Ignasi López, està molt centrat en temes laborals, jurídics, especialitzats en temes de feina, I en canvi, en el teu cas, advocada de família, especialista en violència de gènere. Jo no sé en quin moment quan està fent la carrera, ho dic perquè hi ha molts alumnes, molta gent que pensa jo voldria fer dret, però no sé com això, és una pregunta molt bàsica, però no sé com això s'organitza, no sé en quin moment haig de prendre la decisió cap on em decanto, estudieu el mateix, hi ha coses que van diferent, com funciona això? És complicat perquè sí que és veritat que la carrera o la llicenciatura a la nostra època de dret és molt recurrent, a part que llavors hi havia moltes sèries a la televisió d'advocats, no per això ho vaig fer-ho, ni molt menys, però sembla ser que és com una elecció fàcil perquè t'estan dient, i així és, que té moltes sortides. No només és l'exercici d'advocacia, sinó, jo de fet tinc molts companys que no han exercit a la seva vida. Tema bancari o després, si no, notaria, registre, fiscals, jutges... Per tant, tens un abanico, jo crec que tens una àmplia gamma de sortides. Per això és una carrera, entre cometes, fàcil, perquè et permet obrir-te molts camps laborals. I crec que mentre fas la carrera, en la nostra època jo almenys vaig fer 4 anys, amb els crèdits després de lliure elecció. Sí que és veritat que els primers anys són una mica pesats, però almenys per mi, perquè a mi penal em va costar molt, per exemple, i a mi em va agradar laboral, el que és que laboral es fa poc a la carrera. I et vas definint, i evidentment també, no escapem de la realitat, doncs si tens una possibilitat fora per exercir la teva professió, doncs et decantes per aquella opció que pugui. Si a més t'agrada, a mi m'agrada molt el constitucional en aquella època i el laboral. El penal el detestava, perquè vaig tenir un professor que li deien, pobre home, amb tot el respecte, cita el cateador, no sé si l'havies tingut, que era molt bo, havia tingut grans professors, però jo la veritat és que no em va costar al principi el penal. Per exemple, al meu germà li encantava. Sí, això va com va. I el civil, com ho fas tota la carrera, i al final et vas encaixant i vas veient la teva sortida. Actualment està més complicat, perquè ara han de fer sí o sí l'escola de pràctica jurídica i l'examen per poder exercir,
I en aquella època no, en aquella època sorties una mica despullat, no? Sorties de la carrera... Sí, però jo et segueixo dient i segueixo pensant, abans no era gens pràctica, perquè tot era estudiar, no teníem cap mena, no fèiem el pràcticum aquell a la UAB, que el fèiem junts, però realment de pràcticum en tenia poc, però ara realment, 25 anys després, que ens vam llicenciar, segueix sent igual. Sí que fan una miqueta més de pràctiques, però segueix sent molt teòric. Jo ho dic per les persones que fan pràctiques al despatx, que procuro tenir cada semestre 2 o 3 persones, i la carrera de dret ja és pesada en el sentit que hi ha molta matèria i has d'estudiar moltíssim, que bueno, això està bé, no? Però trobo que s'hauria d'haver fet una mica de reforma, perquè preguntes als estudiants i dius, ostres, esteu com fa 25 anys, és poc pràctica, surten de la carrera, jo no sé tu, Ignasi, però surts de la carrera i penses, bueno, jo sóc advocat ara, què faig, no? I sembla que t'hagin de donar amb una vareta màgica i no tens ni idea, no has anat a judicis, o amb sort has anat a 2 o 3, no tens preparació oratòria, no tens absolutament res, no? Tens els coneixements teòrics, que a internet també els tens, però realment et falta molta pràctica. I penso que és una gran assignatura que de moment les universitats no han abordat, fer les carreres més pràctiques. Clar, és que això és una mica el que passa també amb la formació professional, que també n'hem parlat en aquest programa moltes vegades, que sembla que les professions avancen més ràpid que els estudis i que et quedes allò que et falta coneixement, et falta algú que te n'ensenyi del que allò realment que et fa falta. Però hi ha una cosa que deia l'Ignasi abans de començar, que m'ha cridat molt l'atenció, trobo que és molt encertada, que diu és que el laboral també és una mica dret familiar, perquè quan tu, per exemple, has d'acomiadar algú, doncs també estàs una mica trencant una família de treballadors, no? Que té algunes coses així semblants. La diferència és la custòdia, que no has de custodiar ningú. Exacte, però sí que has de regular en certa mesura el règim de la resolució del contracte o del vincle. I depèn de cada cas, i depèn també de la dimensió de la companyia o de l'empresa. Si és una empresa petita, doncs els vincles són molt més forts, evidentment, que si és una multinacional. Però sí que és veritat, i cada cop certament passa menys, perquè cada cop els treballadors estan menys o tenen menys antiguitat a una companyia, però abans que hi havia persones que començaven des de petits i pràcticament es jubilaven, allà evidentment crees uns vincles molt forts que si hi havia una rescissió del contracte o qualsevol mesura laboral d'una reducció de sou o un canvi de jornada, etc., doncs causar un impacte amb el treballador o la treballadora i potser fins i tot a l'empresa. O les frases típiques que haran sin mi o que faran sense mi o amb el que he donat per l'empresa, doncs cada cop passa menys perquè hi ha menys vincle o menys efectivitat a la relació laboral, però sí que és veritat que ho comparo i moltes vegades quan tinc el client davant, sigui empresa o sigui treballador, li dic que això és com un petit divorci i hem de ser el més, diguéssim, el més intel·ligents per intentar-ho tancar. El millor per tothom, perquè al final, per això diem que la frase d'abans, és millor un mal pacte que un bon judici. Hem d'intentar ser capaços de tancar aquest vincle i de tancar-ho bé. Si no, tenim el jutge sempre que dictarà i interpretarà la norma, que no és que imparteixi justícia com a tal, interpretar la norma, interpretarà com la pugui entendre i com entengui els fets, que li exposem al plenari o que li exposem a la demanda o possibles recursos. Però sí que és veritat que el paral·lelisme existeix i moltes vegades la inadversió al principi, la sang bullint, passa a altres vies, que evidentment el temps ho cura pràcticament tot, i es calma una mica la situació. I per això jo sempre, la justícia que diuen, i no canvio de tema, la justícia que és lenta, això és veritat, però per aquests procediments a vegades va bé. Per què? Perquè refreda una mica la intensitat inicial del trencament. Suposo que, evidentment, en família i amb el que porta la Sandra res a veure té, perquè és
En família acostuma a complicar més les coses, perquè quan una família, sobretot si hi ha una situació econòmica més complicada i han d'estar vivint junts, precisament la lentitud dels jutjats encara ho complica més. I a vegades acabem en els jutjats de violència de gènere i hi ha tot tipus de problemes. Però m'ha agradat l'assimilació que has fet entre dret laboral i dret de família, perquè realment s'hi assembla. Sí, per sort no hi ha canalla, ni molt menys, ni hi ha hipoteques. Bueno, a vegades són pitjor que la canalla un i l'altre. Sí, però sí que és veritat que no hi ha hipoteques, però a vegades una persona pot tenir accions de la companyia o pot tenir qualsevol participació a la companyia que va molt més enllà d'una relació laboral normal, o a vegades es fan vincles efectius dintre d'una empresa. Per tant, sí que hi ha un símil, evidentment guardant molt les distàncies, i sent regulacions absolutament diferents, perquè nosaltres hem d'anar a una conciliació administrativa prèvia i després fins i tot al jutjat, també davant del lletrat de l'administració o del magistrat mateix, tenim també un acte de mediació i per tant moltes vegades es solventa el conflicte a la porta del jutjat. Diuen les persones que malpensen que això ho provoquem els advocats, cosa que no és cert. Per què? Perquè ja t'ho fa el mateix sistema i evidentment ningú, o almenys jo, sí que hi ha algun advocat temerari, entrarà a sala pensant que té la possibilitat d'un bon acord. Jo no vull assumir cap responsabilitat de que després el meu client es quedi sense res o que tingui que pagar 100 quan hi ha la possibilitat de 80. Després assumirà el risc el client, evidentment. Si el client no ho veu, doncs cap a dintre. Però hi ha advocats que són més temeraris. Oh, i tant. O alguns, jo per exemple sempre recordo una advocada o advocats joves que han estat al despatx i que preparaven molt bé el judici, que després arribant al dia del judici s'arribava a una mena d'acord amb intermediació del magistrat i sortien decebuts perquè no havien pogut lluir-se. No he pogut lluir-me, no? Se'ns acaba el temps, ens ha quedat molt curt això, o sigui, aquest tipus de tertúlia entre vosaltres dos tinc claríssima que l'hem de tornar a repetir un altre dia. Però deixeu-me dir una anècdota perquè la Sandra Burgos, a part que és col·laboradora habitual de Televisió Sabadell Vallès, que li agraïm moltíssim, doncs en un fòrum empresarial dels que organitzem des del grup TELUS, des del grup de la televisió, doncs cadascú es presenta. I ella, quan es va presentar, va dir, doncs soc Sandra Burgos, advocada especialista, bla, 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 i diu, és a dir, si algú té problemes a casa seva amb el matrimoni o el que sigui, quan s'acabi, aquí estic, que em vingueu a veure. I al mateix temps que diu això, la veus superradical a les xarxes, no radical, al teu lloc, dient, escolta, un maltractador no pot ser un pare de família que tingui el seu fill en custòdia. Jo crec que aquesta vessant fa que et vinguin un determinat tipus de clients i que d'altres ja ni se t'acostin, o que et tinguin por, no? Això és així. El fet de ser tan mediàtica, també he vist, que has parlat abans de becaris, doncs becaris felicitant a les xarxes socials dient quina sort haver treballat amb tu, Sandra, perquè ets un mirall en el que emmirallar-me, no? O sigui que tot això també et construeix una personalitat com a advocat, que cadascú de vosaltres teniu, no? I que en el teu cas és molt marcada. Sí, vull reiterar una miqueta el que deia l'Ignasi, en el sentit que sempre és millor un acord. Per què? Doncs perquè tens controlat una miqueta quina serà el paradigma a aplicar quan entres en un judici, és el que deies, a partir d'aquí és un jutge qui jutja i segons les proves, segons la llei i segons els seus pensaments. En el cas dels clients, doncs home, jo sobretot al despatx intento aplicar el sentit comú, intentar sobretot acords, sempre si hi ha possibilitat d'arribar a acords. I segueixo reiterant que un maltractador no pot ser bon pare. Això en parlarem un altre dia. Potser cert tipus de perfil de pares, o hi ha mares que també són maltractadores, per suposat, doncs potser no vindrien al meu despatx, però davant de tot el que intentem els advocats, com tu intentes protegir els teus clients, ja siguin empreses o siguin treballadors, en el meu cas, com a advocada de família, trobo que també tinc un compromís cap a la infància. Llavors, sempre el que mirem és de protegir els nens i les nenes, que al cap i a la fi és el que és més important. Doncs Ignasi Lúquez, de Lúquez Associats, Sandra Burgos, que tens el teu propi gabinet de despatx de família i de violència de gènere. Moltíssimes gràcies a tots dos per haver-nos acompanyat. Farem una nova tertúlia amb vosaltres dos perquè trobo que ens dona molt joc i ens queden moltes coses per dir, però hem de marxar un moment a publicitat, tornem de seguida amb l'Impactes.
Doncs continuem aquesta segona part del programa i ho fem també amb dos convidats excepcionals, d'excepció molt coneguts a Sabadell, a la comarca, jo m'atreviria a dir gairebé a tot Catalunya, que són la Núria Aymeric, secretària general del Gremi de Fabricants. Molt benvinguda, moltes gràcies per acompanyar-nos de nou. Hola, què tal? Com estem? Molt bé, gràcies. L'última vegada que ens vam veure aquí al plató va ser a la nit electoral, que recordo que vam estar parlant de les eleccions municipals. Fa poquet encara. Sí, encara fa poc. I ja fa més dies que no el veiem, però també ens ha acompanyat moltes vegades el Jordi Roca, que és el president del Gremi d'Hostaleria de Sabadell Comarca. Moltes gràcies per acompanyar-nos de nou. Sempre que faci falta, aquí estarem. Ja feia temps que no ens veiem, però ara tenim coses per parlar. I si us sembla, comencem parlant una mica de la situació general que ens envolta, perquè hi ha molts factors econòmics que influeixen a la nostra economia, l'economia catalana, sabadellenca, de la comarca d'arreu, que són aquesta inflació, la pujada generalitzada d'impostos a totes les administracions, la guerra entre Ucraïna i Rússia, que malauradament continua, ara tenim la guerra Palestina-Israel, i tot això, després de la pandèmia, que ens va fer donar compte que les matèries primeres moltes vegades ens arribaven de massa lluny i que aquí no produïem el suficient per poder sortir-nos-en. I amb tots aquests factors externs, no sé com està afectant això al sector de la indústria en el seu cas, en el sector de l'hostaleria en el seu cas. Aviam, en el sector de la indústria, qualsevol dels impactes geopolítics d'aquesta magnitud, podem dir l'impacte d'una guerra com és Rússia contra Ucrània o amb Ucrània, o desgraciadament ara, com veiem, la situació bèl·lica entre Israel i Palestina, genera per un cantó inestabilitat. O sigui, qualsevol guerra en països, diguem, del món, en qualsevol àmbit, una guerra desestabilitza i provoca molt dolor. Però en termes econòmics, un país com Rússia i Ucrània té un impacte directe a la nostra economia. Per què? Perquè partim de països que tenen recursos naturals i que aquests recursos naturals que permeten fer energia i que, per tant, tenim d'alguna manera una relació, diguem, comercial o econòmica amb aquests països, òbviament, quan entren en guerra, en la seva guerra hi ha decisions de pujades de preu, de tancament, de subministrament de recursos naturals i produïts que impacten, per exemple, en l'entrega i en el transport de diferents matèries, en el seu àmbit, ho fas molt general. Això té un impacte directe. Primer, en l'energia. Segon, en què tot aquest moviment bèl·lic fa que hi ha productes bàsics per produir a nivell industrial que no ens arriben, que no arriben a les empreses. Això té un impacte. L'impacte en l'augment de preus és evident. Si tu puges, no dones facilitat perquè t'arribin els recursos naturals per fer energia, llegeixis petroli, llegeixis gas, evidentment, l'afectat directament és l'empresa que produeix i, en segon terme, tots nosaltres que trobem que els preus són més alts. Llavors, ho faig molt macro, perquè podríem anar analitzant molt en detall, no, però així s'entén perfectament. Evidentment, un problema bèl·lic actua en cascada fins a arribar a les nostres empreses, a les nostres indústries i a les nostres vides. I, per exemple, en Jordi segur que té menys clients quan tots els costos pugen perquè el consumidor final... Al tanto. Nosaltres, en general, ja no només a certs restaurants, sinó en general a tota l'hostaleria, hi ha un sentiment de que el públic, la gent de peu que s'ha trobat amb tantes coses últimament, en pandèmia, en pujada de preus, en tot el que estaves dient amb molt bon criteri, doncs nosaltres hem notat que de cop i volta diuen si es pot sortir a disfrutar, a fer un most, a fer una copa, a poder celebrar-ho, fem-ho. És com un sentiment de dir que si demà no podem o tenim, no serveix de res. La joventut està agafant un criteri totalment diferent. I jo crec que ve de que ells es miren la seva compte corrent i diuen jo no arribaré mai a tindre un pis als preus que està, no arribaré mai a poder fer el que jo desitjo, que és disfrutar i tindre una vida. Per tant, si no puc fer-ho, doncs aniré de lloguer i miraré de disfrutar el màxim possible. Viuen el dia. El que estàs dient és molt interessant, però és que no poden estalviar. Per tant, el sentiment és que en els nostres establiments un dia
que no saps per què, perquè fa sol, perquè ja tens una pujada de clientela increïble, i l'endemà, perquè fa una mica de fred i la gent no té la necessitat de s'amaga a casa i no surt. O sigui, tenim uns altibaixos que a Barcelona és diferent, perquè tenen turisme i el turisme els hi ha pujat des de molts llocs i és diferent, però en les poblacions petites ens trobem amb aquest efecte. Tot i si t'he sentit a dir en alguna ocasió, Jordi, que tens molts clients, però que miren una mica menys, consumeixen una mica menys. Però no és que mirin, és que no poden. O sigui, I vosaltres teniu uns costos més alts. I vosaltres, establiment, esteu pagant el producte i l'energia més alt. I també és veritat que nosaltres tots aquests augments de diners no els podem aplicar directament i realment en les nostres llistes de preus perquè penses que són persones i que els nostres clients no podran assumir, llavors nosaltres retallem una miqueta el que és els marges i estem allà. Llavors, com compensem? Com que es treballa bé, doncs ja no trobes a faltar aquest diferencial, però clar, quan això arribi a l'hivern, no tens terrasseta, no tens aquella gent que ve a fora i la gent, si no té la necessitat, es quedarà a casa veient el futbol, aquí tindrem un problema greu. De totes maneres, això ens obre tot un espai de reflexió, que no és el cas, però molt profund, de com estem evolucionant la nostra societat, amb quins valors ens movem, en quines prioritats i quines oportunitats estem donant a totes les persones i als joves. Jo crec que és un tema, a mi personalment, és un tema de reflexió que hi dedico temps a llegir. Jo vaig pensant fa dies, arrel del que tu estàs dient, que ens anem fent com en alguns països que els rics són molt més rics i els pobres ens anem empobrint una miqueta. Per tant, s'està fent un buit que aquella mitjana... La classe mitjana típica espanyola. Exacte, aquella classe mitjana, no sé fins a quin punt. Encara té reserves, jo penso que encara té reserves, però clar, el comerç tot és online, la vida està canviant, la intel·ligència artificial, tot ens va per uns camins que també molta gent està nerviosa perquè no sap ben bé cap a on anirà el seu futur. Per tant, torno a dir, el resultat a lo que és l'hostaleria, que és allò de dir és un plaer immediat, perquè jo menjo o bé, en aquell moment estic consumint una alegria, un plaer, un moment de benestar immediat i real, vull dir, aquí no hi ha broma, doncs la gent ho està agraint, ho està practicant, ho està fent més que mai. Això és molt interessant. Sí, però dintre, clar, també de les limitacions econòmiques i que nosaltres no guanyem el que hauríem de guanyar. És tota una situació perillosa. Sí, perquè anar a comprar ara, em surto totalment del tema, però anar a comprar es nota, O sigui, omplir un carro de la compra de qualsevol supermercat, pagues de mitjana uns 40-50 euros més que pagaves. A l'oli no hi ha restaurant que no necessiti molt d'oli, no hi ha restaurant que necessiti molta d'energia, el que fem servir. Llavors, els mateixos... Clar, i després també podíem entrar en un tema de personal, que el personal, vulguis que no, treballar a deshoraris i amb la política que t'he dit fa 5 minuts, que jo m'imagino que és de passar-ho bé al dia i de si avui tinc... doncs no acabem de trobar... És que aquest estiu la gran notícia a tot arreu era no hi ha cambrers, falten cambrers. I és veritat, és veritat. Però en canvi hi ha molta gent que està a l'atur. D'acord. Pensa que el que és els nostres negocis, a part de que són complicats de portar, hi pot haver-hi un cambrer, un gerent, hi pot haver-hi un passaplats, hi pot haver-hi un rentaplats, o sigui, la gent pot ser multiempleada, es pot adaptar, la podem ensenyar, però clar, segueix tenint els problemes de cap de setmana, d'horari que quan tu estàs els altres no estan i quan tu vols sortir els altres no... És complicat. És que això ha canviat molt, respecte a fa uns quants anys. Una cosa que sí que em va enfadar molt és que hi ha certes persones que diuen que no paguem bé i això és mentida. Això és mentida, perquè es paga correctament, per això estan els sindicats, per això estan totes les lleis, per això hi ha els horaris. Avui per avui ja no és com abans de que ser camarer era obrir i tancar. Això no existeix. Avui per avui anem amb horaris. Hi ha convenis laborals? Sens dubte, convenis. Sí, però també hi han sigut una mica de sempre i alguna vegada hi ha hagut de més i de menys. Però avui dia la gent ho té molt clar, això. El que passa és que si nosaltres a l'hostaleria teníem, clar, el que treballa a l'hostaleria
Si té set, beu, i si té gana menys, això ja ens ho imaginem. Però si, a més, té un benefici de la propina del client que està content i et deixa alguna cosa, i aquest noi se'n va amb una alegria més a casa, doncs inicialment tindria de ser un atractiu, però el fet que l'horari és tan complicat perquè tu estàs treballant quan els altres tenen festa, doncs això és el que ens... Tornant una mica cap enrere, senyora Aymeric, en el tema d'aquestes matèries primeres que ens venen de fora i que durant la pandèmia, per exemple, no arribaven, clar, el Gremi de Fabricants es preocupa de la indústria de Sabadell Comarca, però especialment i tradicionalment, des de fa prop de 500 anys, doncs del tèxtil, no? Això amb el tèxtil s'ha notat? Molt. Aviam, jo crec que ens arriba la pandèmia, ens agafa a tot el món desprevinguts, i no sabíem ni què necessitàvem, vagi per davant. Per tant, moment zero, què es necessita? Va ser després les mascaretes, però pensem que hi havia gent que feia mascaretes amb teixit de llençols. Jo crec que hi ha algunes coses que s'han d'aclarir. Primera, sí que tenim una indústria tèxtil en aquest país, i també a la nostra ciutat i entorn, que produeix productes relacionats amb la sanitat, que els produïa i que els està produint. Exemple, llençols. Exemple, bates. Nosaltres vam subministrar i vam fer possible que subministressin molt equipament sanitari per tot Catalunya. Jo recordo que eren trucades 24 hores buscant llençols, roba de punt, i per tant, tot el Maresme genera molt més gènere de punt, estan molt focalitzades allà les empreses, tot això vam donar resposta des d'aquí. Hi havia alguns productes, tipus les mascaretes, que recordeu que fins que no vam aclarir que havien de ser FFP2, etc., va passar els seus dies, que certament ens venien de fora. Al cap de poc temps, les nostres empreses... Mireu, hi ha una cosa que és clara, la indústria tèxtil és, jo crec, la indústria primera, la que primer neix, perquè tothom es havia de vestir, no? Des que l'home és home i la persona és persona, ens vestim, per tant, per això naixem al Gremi de Fabricants dels seus orígens, al Gremi de Paraires de 1559, perquè la gent es vestia. En aquests anys, i ara ja em situo la revolució industrial cap aquí, el sector tèxtil és capaç de reinventar-se cada dia. Pensem una cosa, cada any la moda és diferent, estiu i primavera i tardor. Per tant, la indústria tèxtil, per naturalesa, sap innovar, sap reinventar, i afegeixo que a mi és una paraula que cada dia em cansa una mica més, que és resilient, perquè amb tants anys ha tingut temps de passar-les molt negres per 1000 factors i tornar endavant, perquè, com dic, ens vestim i tenim cortines a casa i llençols al llit. Per tant, en molt poc temps van ser capaços de començar a elaborar productes sanitaris com mascaretes, FFP2, etc. Per tant, indústries d'aquí. Crec que això és molt nostre, del nostre país, tirar-ho tot per terra, els que tenim aquí no ho valorem, i les mascaretes de Xina, no? Sí, però, home, ens vam trobar en una situació a nivell terrestre, a tot el planeta Terra, en una situació... Després no hi havia transport. Si hi havia mascaretes no hi havia transport, si hi havia transport no hi havia mascaretes, aquí no estàvem a temps. Jo crec que això va ser tan impactant. I és cert que aquí no hi havia una producció massiva de mascaretes, d'acord, i evidentment ja sabem com és la producció a Xina, diguem que és multiplicada per molts milers. Però ells també en necessitaven. Però ells també en necessitaven. Per tant, jo primer de tot dir que la indústria tèxtil sí que va donar moltíssima resposta en temps real a les necessitats de la pandèmia i que en determinats productes era tan massiu que no arribava amb ningú. I tercera, també és veritat que amb aquesta intensitat de demanda va haver-hi empreses que es van a redefinir, introduir nou producte i fent innovació. Vull destacar, per exemple, la quantitat de producte que en el camp tèxtil salut s'ha anat elaborant, quants elements tèxtil salut curen cremades, curen determinats ferides, etc. Per tant, també la innovació en el sector tèxtil és una realitat. Trencar el mite que pandèmia no estàvem preparats, ni nosaltres ni ningú del món. Però vam donar resposta en bona mesura a molta part de les necessitats, com a mínim
del nostre entorn ampli. El que sí que és cert és que a Sabadell, clar, era en aquella època es deia la ciutat lanera de l'estat espanyol, no sé com anava exactament, i que la indústria tèxtil, doncs els vapors, doncs la gent més gran encara el recorda en funcionament, i que sembla que aquesta indústria s'ha perdut una mica, però no sé si això és més llegenda que és realitat. A mi, jo em passo el dia parlant de... Com estic de secretària general del Gremi de Fabricants, ho dic moltes vegades. Òbviament, avui no tenim el mateix nombre d'empreses tèxtils que en el moment de la plena revolució industrial, quan érem la ciutat lanera de l'estat espanyol. No, no és. Per què? Perquè es van deslocalitzar amb fortes crisis que vam viure econòmiques a nivell mundial i es va deslocalitzar. Jo vaig fer una formació molt interessant als Estats Units que parlaven que tot el repte que tenim per de sostenibilitat és importantíssim, però genera moltes oportunitats. Aquelles indústries que vam haver de deslocalitzar per preu, avui, per donar respecte a la sostenibilitat del planeta, no ens podem permetre transportar aquestes distàncies, avió, vaixell, etc., els productes que produïm. Per tant, estem tornant a localitzar la producció. I hem de dir que les nostres empreses estan donant resposta, perquè recordo la resiliència que té el sector tèxtil, per això que he comentat, produeixen aquí, tenim empreses que estan produint aquí moltes, i que exporten arreu del món. I són pioneres, són innovadores, avui la indústria és neta, impecable, és impossible que contamini, és a dir, avui la normativa no avui, des de fa bastants anys, és absolutament rigorosa amb la no contaminació per part de les indústries tèxtils i, per tant, tenim més indústria tèxtil a Catalunya i també a la nostra demarcació del que a vegades volem sentir. Aquesta nostàlgia, això ens passa moltes coses, allò va ser jo quan era jove i quan no sé què i tal. I si realment fóssim capaços de ser objectius, en aquell moment, quan era jove, passaven coses que em van agradar molt i també patia, i avui em passen moltes que m'agraden molt i també patim. I és obvi. És allò que es diu en castellà, cualquier tiempo pasado fue mejor, no. No és veritat, però sempre es diu, no? Jo penso que aquest trencament va ser per preu. Va ser per preu. I Xina feia preu, i tot arreu feia preu. Però la qualitat, que torna a ser important, ja no només pel diner, sinó perquè la qualitat i per la salut. I per la salut. No és el mateix un tint fet aquí que fet allà. No, aquí els tints passen tot tipus de regulació de la Unió Europea. Penseu una cosa, són tan estrictes, perdona Jordi, tant que els pobres industrials d'aquí diuen bé, i com tenyim amb color negre si tot està prohibit? Et dic un exemple, no? Per tant, des de les nostres institucions fem una feina diària perquè des de la regulació de la Unió Europea hem de trobar l'equilibri, i no sempre es troba, entre que el producte que se'ns permet fer servir sigui sostenible i no contamini, però també puguem tenir roba que no sigui tota del color gris merengo. Però això ells ho saben, els xinos ho saben, els xinesos, i saben que el que produeixen està una miqueta en el rang de la perillositat. I llavors, doncs, saben que el meu fill va fer les pràctiques de la Universitat de Xina i el treball de fi de carrera, de final de carrera, va ser sobre un possible projecte de que els xinesos volien comprar tot el que sigui material per a nadons a Europa o fet amb unes garanties d'Europa, perquè ells saben el que tenen i ja hi ha una sèrie de gent que té un poder adquisitiu important que no es fia ni dels seus mateixos productes. Per tant, això és una realitat, no és un... Permetem dir una cosa que a mi em sembla molt important per les nostres empreses, és a dir, els estàndards d'exigència reguladora pel que fa a la sostenibilitat a Europa són no alts, no, elevadíssims. Correcte. Els estàndards, si és que hi ha estàndards, o la regulació i la normativa que aplica Turquia o Xina, o Marroc, o Índia, o etc, són el que vulguis, però al final, quan anem a comprar la botiga, jo miro l'etiqueta d'on està fet. I això seria un altre tema que hem de parlar, perquè treballem nosaltres molt a Europa, estem a les taules més rellevants d'Europa en l'etiquetatge tèxtil.
Clar, hem d'aconseguir, i hem presidit nosaltres, Ginetex, que, i tenim la vicepresidència encara europea, de l'etiquetatge de les prendes, però és que hem d'aconseguir tenir tot el recorregut des del moment zero fins que nosaltres ens la posem. Clar, però això hauria de ser aplicat, ho hem de tenir, per ser sostenibles. Però és que jo crec que legalment ja s'ha de fer, això. Aquí, a Europa. Clar. Però llavors, quan tu et compres una peça de roba que l'han fet a Turquia... A la importació també hauria de ser-hi. Hauria de ser-hi. Però això no passa. Clar, però aquest és el problema principal. Per això el preu pot ser un dels problemes principals dels nostres industrials que els tenim és, i pateixen molt i s'esforcen molt per complir amb tot el rigor a la normativa, però una normativa que no tenen cap problema en complir sempre que sigui aplicable a tothom per proveir de producte a tots els ciutadans. I això hi ha unes diferències abismals, i un altre que haig d'afegir és que crec que es fan unes regulacions a nivell d'Europa en uns despatxos que aquelles persones mai han visitat una fàbrica tèxtil ni saben de què els parlen des de la producció d'un fil. Això passa en tantes coses. En tantes? En tantes coses. Diré una cosa que és per anar-nos a l'alegria. D'indústria tèxtil no anem mal servits, malgrat que la llegenda diu que sí. Però la secretària general de Gremi de Fabricants ens ho desmenteix. Ara us diré que les últimes dades que tenim ens diuen que a Sabadell hi ha un bar cada 230 persones, que a sobre està per sobre de la mitjana de la resta de Catalunya, que són 170 i pico. Però vaja, tenim llocs on anar. Sens dubte, i venim d'una herència de que les persones estaven millor en el bar que no pas a casa seva, perquè eren pisos molt petits, perquè la gent necessitava una mica d'esbarjo i els nostres clients en aquell moment eren els que a casa es veien agobiats perquè no hi cabien. Llavors, d'aquí s'ha fet una solidesa amb la història dels bars i restaurants. Què passa? Que abans un bar el portava una persona amb l'ajudant de la família, tot quedava entre nosaltres i al final feies una vida molt comú i moltes hores. Ara això ja no és així. Nosaltres volem tindre un horari, volem també viure, tindre personal, Llavors, si no treballes, perds diners. Cosa que abans, si no treballaves, no guanyaves, però bueno, ja ho guanyarem demà o al cap de setmana. Ara no. Ara, si un dia no ens surten els números, perds molts diners, perquè hi ha molts de gastos, i ja no només per l'energia que ha pujat, sinó pel lloguer, per totes les coses que ens estan afectant, que bueno, podríem fer un... Jo tinc un company que es va dedicar a apuntar-les totes i et venia pell de gallina, deies, i això no pot muntar ningú mai a la vida. Doncs sí, es munta i es fa, però amb molt d'esforç, amb moltes hores, i això, el reflexe de que està canviant, és que ha canviat de mans aquest tipus d'hostaleria. Sí, això et volia dir, que abans era molt familiar i ara... També passa una mica amb les indústries sabadellenques, que abans eren més estructures familiars i que ara venen altres empreses, te les compren, en el vostre cas, altre tipus de gent que te les compra... Però és diferent, perquè les seves empreses, penso jo, sí que tenen la possibilitat de seguir d'una manera o d'una altra. Això ho dirà ella millor que ningú, però en el cas dels nostres bars no poden subsistir amb una estructura professional, amb tot el que necessita de veritat, no poden subsistir. Han de ser una miqueta el bar de referència del cafè i la cervesa. Sabeu què? A mi m'apassiona, de veritat, amb la mà al cor us dic que a mi m'apassiona quan veig empreses tèxtils que tenim, no una, ni dues, ni tres, sinó forces empreses de tercera generació. Empreses que de pares a fills, de fills a nets, i que en aquest procés, a mi em sembla preciós, els directius d'aquesta, tercera generació, per dir-ho un exemple, són persones que s'han format a les millors escoles de negocis i amb el màxim coneixement directiu, professional i coneixement aplicat en la seva pròpia empresa, estan dirigint processos que en aquells temps nostàlgics que diem ni ens haguéssim pogut imaginar. Amb un rigor i amb una professionalitat que m'encanta, m'agrada molt. És només un incís. Això a mi em cau la bava quan ho sento, però ells han superat el tema de que no perquè siguis fill de tens de ser bo a l'empresa. És a dir, la generació que ve després té de demostrar que és realment efectiu i bona.
i té de treballar-ho, té d'estudiar i té d'estar preparat. En el nostre cas, inicialment, el sol fet que hagis estat en aquell restaurant, doncs ja continues. Però quan els nostres fills veuen el que els pares han tingut de patir per aconseguir el que han aconseguit, doncs no els hi queden ganes de... Diuen, em vull dedicar a una altra cosa. Clar que no. És la diferència i amb el qual em trec el sombrero, perquè... Abismal, mira, bé, anàveu a anar per separat i a l'anar junts ha anat bé perquè hem pogut fer una mica de dicotomia amb els dos sectors, no? Ens queden només 2 minuts, jo no sé com ho estem fent avui, però estem anant molt malament de temps. I jo volia destacar una cosa molt ràpidament, sabent que ens queden 2 minuts. La Núria i Marit de tota la vida és experta en lideratge i ara tens un llibre que és Mossos, un model de lideratge, en el qual parles, i crec que tu hi consideraràs, perquè el Jordi Roca fa molts anys que és president de Gremi d'Hostaleria, dirigeix els Tranquils i és propietari, i a part té un bon lideratge amb la seva gent, dono fe perquè ho he vist, però és cert, cadascú al seu nivell, però és cert que tu reflexiones sobre una cosa molt important, que és un lideratge que la gent entengui, que no es donin ordres per donar i que hi hagi una bona coordinació d'equip. Sí, a veure, hi ha una cosa que jo vull dir en veu alta i clara. Totes les persones, totes tenim, podem i hem de ser líders. Això és un procés que és difícil, que és costós per cada un de nosaltres, que requereix de molt esforç i molta humilitat per reconèixer els errors. Ser líder no vol dir ser un director general, no un president d'un partit, ni un president de govern. Hi ha directius a tots els nivells, empresarial, social i polític, que no són líders o que no exerceixen de lideratge. El lideratge s'ha d'aprendre i es pot aprendre, i no ho dic jo, ja ho deia Peter Drucker fa forces anys, pare del management actual, tal qual, la frase és d'ell, no és meva. Quan parlem de lideratge, a vegades les persones s'imaginen que estic parlant fent un comentari molt superficial i molt gratuït. I el lideratge s'aprèn estudiant, fent un procés de formació per transformar-te a tu. Perquè estem plens, tots coneixem casos de gent autoritària, de gent que és difícil treballar amb ella, parlo de directius, parlo de companys, parlo de presidents i parlo a tots els nivells, que un cop ja s'aplica metodologia acadèmica i amb rigor i l'alumne, sigui qualsevol de nosaltres, i en vol formar part i ho vol aplicar, l'èxit està assegurat si s'hi posa esforç. El lideratge no és una moda, el lideratge no és banal, és una disciplina acadèmica, rigorosa, important i aplicable. I quan tens gent que li fa una mica de demanda de treballar segons quines hores, un bon lideratge és fonamental, Jordi. Però, esclar, és que quan sento parlar-ne de lideratge m'imagino una empresa gran, potent, formada amb tots els estatuts, però, clar, nosaltres hem de ser psicòlegs, pares, amics, germans... Això és un líder. Jordi, això és un líder. Però tot plegat i et fa patir molt. Ho sento molt, però se'ns ha acabat el temps, que si no em mata el realitzador. Moltíssimes gràcies, Núria i Marit, moltíssimes gràcies, Jordi Roca, i tornarem, perquè també m'ha agradat molt aquesta parella de ball, li diria així, perquè trobo que heu tingut bona sintonia i ens hem entès bé. Fins la setmana que ve en el proper Impactes. Adéu-siau. Gràcies. Pinter ha patrocinat aquest espai.